Està a punt de començar la presentació d'un CD, el CD de l'agrupació sardanista, titulat L'art de compondre una sardana. L'art de compondre una sardana té com a compositora Montserrat Pujolà. Aquest CD ha sigut presentat per l'agrupació sardanista de Cardedeu aquest diumenge 13 al local de catequesis. La compositora del CD té una gran vinculació amb el nostre poble, tot i ser ripollesa ve molt sovint a Cardedeu, tal com ella mateixa ens ha explicat. Agrair-vos a tots des d'aquell dia i des de sempre. Sempre que vinc a Cardedeu em sento igualment benvinguda i estic molt feliç de ser amb vosaltres. Va començar a estudiar música als 3 anys i als 7 ja tocava el piano i l'harmònica. Va cursar la carrera musical al Conservatori de Música del Liceu de Barcelona. Ha tingut varis premis, però destaca el de millor alumne del Conservatori.